cosa. Un poeta gira al voltant d'una copa de conyac, com el sol. Una gota es para pel cristall. Tot és de té. I res té, sinó la seva mirada ingràvida. Un mosquit entra al volcà. S'hi ofega. Déu no fa res. S'ho veu. D'un glob s'ho acaba. Podria haver estat d'una altra manera. En canvi, el poeta s'alça, paga i se'n va. S'ho deixa tot allí. No tornarà. No la veurà. I quedarà intacta la copa de conyac, amb un mosquit a dins. Qui es veu aquí? Qui fuig sobreviu. Qui es queda s'ofega. Qui nada entre el perill sols salva la roba. Perquè ell pereix. Una dama que passa li aguanta la mirada. Retorna i veu. La perd de vista. Ja no la oblidarà. Viurà per a oblidar. Oblidarà per a viure. Alegria. Alegre del tot. Déu fet mosca collonera. Déu omnipresent. Un Déu borratxo. Es contempla en mi. Veu doble. Demana una altra copa. Aquesta ronda la apague jo. A les fosques, a les palpentes. I si ve d'aquesta sol o acompanyat. A la primera que veuré passar. Mosca morta en el meu braç. Qui paga mana. Qui mana paga. Déu mana i jo obeïsc. Haguera preferit un Déu hasta mi.